Persones plenament formades i convençudes. Això no ho ha tingut a la història de Catalunya cap partit, perquè en tenen, el que han arribat n'han tingut 30-40.000, però creieu-me, jo he estat a 4 i la gent que estic veient cara per cara en aquesta sala empaten amb els 30.000 que hagi pogut tenir. Si parlem de talent i de compromís i d'això, i no d'anar a apuntar i anar a veure quin càrrec tens i anar escampant les ordres que et diuen que s'hagin de dir, en aquesta sala i totes les sales que podem omplir ja estem en condicions de fer el que fan ells. Per tant, amb aquesta gent, que penso que ens hem de formar, i formar-se és molt divertit perquè ho podem fer veient pel·lícules, el show de Truman 1984, Un món feliç, Matrix, llegint llibres de coses interessants i no el que ens fan llegir Sombres de Grey i La noia del tren i aquestes collonades perquè no pensem. Si ens formem, si tenim la certesa de que tenim raó i hi ha una cosa que tot venedor, almenys els venedors que són de la meva escola, és que quan tu tens la certesa que estàs fent un bé per la persona que li vens, li acabes venent. És a dir, és que els estem fent un servei a ell, perquè els estem fent anar a ser independents, que és el que diuen que volen, en un món millor i a part farem el millor país del món. Per tant, tingueu això al cor, és que els estem fent un favor. Els estem fent un favor i els estem desenganyant. Val? Per tant, tingueu certesa que els estem fent un bé, no només per nosaltres, els estem fent per ells. Val? I no caiguem en provocacions, jo ja m'he curat i encara sempre fallem, però el més important aquí és l'ús del temps. Ells miren de les xarxes i altres llocs que perdem el temps. Els que estem aquí, uns, els que venen el primer dia, els que sobrevisquin el rotllo que els hi fotrem, som generals de la independència de Catalunya. Som generals, i perdoneu el terme, o és igual, o caps d'esplai, si voleu, però com que ja Catalunya és massa esplai, no em mola gaire. Eh? Els que estem aquí som generals de la independència de Catalunya i, per tant, no podem perdre el temps amb un matxaca que té l'ordre a les xarxes socials de dins de cul d'olla, perquè no estem al mateix nivell, perquè el nostre temps és essencial. Per tant, hem d'utilitzar les xarxes per escampar el que sabem, però no hem de caure en provocacions. Quan ens entren, compartim material, tenim entrevistes, tenim vídeos, tenim coses, però no cal que entrem. La gent que dedica temps expressament a insultar-me a mi o dir-me que soc cocainòman, aquests sí que deuen tenir algun sou, perquè la gent normalment no es dedica a delinquir per escrit, sinó que és difícil el que estem fent? Evidentment, és que si no ja hauríem guanyat, perquè aquest combat quan va començar era Espanya contra dos o tres. Si això fos el show de Truman real, nosaltres ja vam deixar el show de Truman fa 4 anys i mig. Eh? El problema és que necessitem 2 o 3 milions de mini-Trumans que surtin amb nosaltres. El problema és aquest. Però nosaltres aquesta partida, la partida intel·lectual contra Espanya, amb perdó per l'arrogància, la vam guanyar el desembre del 2013, quan els vam pillar i nosaltres vam sortir. Però és que hi ha una cosa que es diu sufragi universal igual i directe, que no debatrem avui, que requereix que hi hagi 2 o 3 milions de persones que ho vegin igual de clar que nosaltres. Per tant, assumeixo la dificultat que teniu. És fer una feina, les hores que hi dediqueu, que és sense cobrar, i això és una dificultat també. Una tercera dificultat és que molts estem fent coses que no havíem fet abans, però és que a vegades les missions et trien a tu i tu no tries la missió, no? És a dir, doncs a lo millor jo només estava preparat per ser sergent o per ser tinent, però és que m'ha tocat ser mariscal, no? Perquè m'ha esperat 4 anys i mig i no venia ningú, doncs al final em dic, collons, doncs ja ho fem nosaltres. No? Per tant, és una tercera dificultat. Estem aquí els que estem i els que estem aquí hem de mirar de fer fins que arribin més, que arribaran segur, però ara és el moment de màxim esforç, si em permeteu la paraula. El moment de màxim esforç és ara. Per què? Perquè entenem que hi haurà finançament que arribarà i perquè hi haurà més gent que encara no estan aquí. Per tant, un minut d'esforç ara, doncs a lo millor podrem de... Jo m'hi penso que em tocarà esperar-me més per descansar, però ara és important, el que fem ara és multiplicar per molt, perquè després hi haurà molts més braços, hi haurà algun recurs més per poder-ho fer. I l'últim, i és molt difícil, és que a més, a vegades, és anar contra els teus. Per tant, assumeixo aquesta dificultat i, per tant, agrair-vos que contra aquesta dificultat sigueu d'aquest 5% que són els que evitem que l'espècie humana s'extingeixi, no? Com tal com la tenim concebuda. Però ara voldria veure d'aquestes dificultats venen oportunitats. És cert que és difícil, però també és que estem jugant per molt, eh? Estem jugant per la llibertat del nostre país, per fer un món millor. Per tant, el premi s'ho val. Per tant,
aquesta dificultat jo penso que queda compensada pel valor. És sense remunerar, però què hem dit? Aquí, i independentment que el Ramon té un pla que jo subscric de que hem d'establir un sistema d'accedir a la funció pública que sigui molt transparent i controlat per empreses externes de selecció i hem de ser impecables en això, però està clar que les persones que han assumit un risc i un tal estan assumint una formació que serà essencial per muntar el país que hem de muntar. És a dir, vivim en una situació on estem governats per gent que l'únic mèrit que han fet és pertànyer a la màfia dominant que els col·loca on estan. Per tant, estan persones que són capaces de desmuntar una màfia en base a la seva intel·ligència, el seu esforç, el seu coratge, estan preparades sobradament per, dintre del seu àmbit funcional, poder fer alguna cosa. Per tant, sí que hi ha carrera professional, és a dir, no avui, i sí que també, si la militància ho permet o si un mecenes ho permet, sí que hi haurà persones que pel seu esforç podran ser alliberades. Per tant, la segona dificultat, que seria la no remuneració, també té un contravalor. La tercera, del fer coses que no havíem fet. Jo no havia fet ràdio i jo no sabia un munt de coses que gràcies a vosaltres he anat aprenent de sociologia, de psicologia. Amb més temes no dic perquè ja em fan més por de mencionar-los, no? Però, per tant, és una oportunitat bestial. És a dir, quan mireu els que som aquí, que nosaltres puguem ser els que lideren una revolució de la importància que té desmuntar l'engany a Catalunya, és bestial i està a les nostres mans. Per tant, jo penso que és una oportunitat, a mi m'ha servit per créixer molt personalment, per tant, és una gran oportunitat d'aprendre tots de tots. I una altra oportunitat és que a l'estol d'amics que jo tinc, diuen que amics de debò, al final de la vida els pots comptar amb una mà. No? Doncs jo ara, feliçment, i gràcies per aquí, he de fer moltes, els puc comptar amb una mà, però he de fer diverses pantalles. No? Perquè amb 5 no arribem. Per tant, estar aquí també, això no és la llar del jubilat, que a vegades és l'ANC, val? Amb tots els respectes, perquè totes les edats són, però aquí no estem per fer amistats, però sí que és cert que les amistats que permet fer estar aquí, a vegades pensem més en el que un pot perdre que en el que pot guanyar. Si gestionem les coses correctament, jo no he perdut cap de les persones essencials a la meva vida, en canvi hi ha moltes persones essencials a la meva vida que sense triar aquest camí no estaríeu aquí. Per tant, no penseu tant en això, sinó el que hem dit. I jo no tinc molt més a afegir. Agrair-vos que esteu aquí, transmetre-vos la certesa de que hem passat el més difícil i, per tant, és segur que guanyarem. No ens podem permetre no guanyar. Perdó, que no he de fer servir els nos, que no queden. Ho estem fent, ho farem, i res, gràcies per ser aquí. I ara us deixo amb el Gerard. Val? A nosaltres, a mi, el Josep Maria, es tocarà parlar de diners. Volia posar un exemple. Quan el David fa 2 anys va fer la vaga de fam, no teníem ni un duro. I érem 2 o 3, com ha dit ell. I a base de constància, a base d'imaginació, a base de trobar gent, vam aconseguir uns 5.000, 6.000 euros per tenir un advocat que el defengués, que al final va ser el que va fer que sortís d'allà, perquè igual no hagués sortit. O sigui que amb molta imaginació i amb ganes i constància es poden aconseguir els diners. El que tenim clar en aquests moments és que nosaltres estem comunicant molt i estem comunicant bé, sobretot a través de les xarxes socials i a través de la ràdio, però ens falta el pas de sortir al carrer, ens falta el pas d'anar als grans mitjans. Encara que ens tinguin vedats, encara que ens tinguin censurats, tenim que fer aquest pas, perquè si no ho fem mai podrem avançar. No? Vull dir, jo crec que tenim que fer aquest pas. En aquest aspecte, doncs, tenim uns estatuts. Després el Josep Maria en aquest aspecte us explicarà. El David va fer una carta, va enviar una carta que no sé si l'ha rebut tothom. Jo crec que no l'ha rebut gaire gent. D'això ja us parlarà millor Josep Maria. Jo us parlaré d'una mica de les idees que després també el Xavi Segovia, doncs, també podrà acabar de rematar. No? Nosaltres, primer, l'afiliació. La gent que es pugui afiliar amb els 68 euros doncs ja és una base important per poder tindre una base, per poder treballar amb altres finançaments més grans. Naturalment, nosaltres no podem dependre de finançaments molt grans que ens facin canviar tot el nostre ideari. Som un partit especial, fem una cosa totalment diferent
I si ara ens enganxa un banc, doncs no podríem fer tot el que estem fent, o si ens enganxa una multinacional no podríem poder fer el que estem fent. Nosaltres hem de buscar els diners d'una altra manera. A part del tema de l'afiliació, també tenim un compte corrent que és per donacions, que després també muntarem una pàgina web que està dedicada més aviat a el que és la ràdio, perquè com tenim molts oients de ràdio, i la pàgina de Facebook de la Resistència té 1.900 seguidors, doncs posarem aquesta pàgina web amb la qual expliquem que, bueno, que ja portem 56-57 programes de ràdio i que necessitem doncs, ajuda per seguir fent aquest programa, perquè el puguin sentir. Necessitem ajuda doncs, per poder seguir amb aquesta lluita. Jo entenc que tota aquesta gent que ens està sentint i tots aquests seguidors que tenim al grup de Facebook, que són 1.900, doncs, a través de PayPal doncs, alguna donació donarà. No? Estem completament segurs. No? Vull dir, de fet, quan el David va estar dintre de, va estar segrestat, va estar a dintre del psiquiàtric, a través del PayPal vam aconseguir 600 euros, no? Vull dir, pràcticament res, no? L'altra cosa que hem pensat també és tenir 1.900 seguidors a la pàgina de Facebook de la Resistència i si hi haguessin voluntaris aquí, voluntàries, doncs perquè pogués contactar un per un. Jo entenc que són feines complicadetes i borroses. Jo les he fet quan el David estava allà dintre, perquè pràcticament era l'únic que estava amb ell, és anar contactant un per un i comentar-li doncs, això, doncs, que tenim un partit polític, que si vol fer una donació, si vol ajudar, si vol inclús doncs que anem a parlar amb ell personalment o si vol muntar conferència, som 10 o 20, es poden muntar conferències també. Jo seria doncs 4 o 5 persones doncs, que diguessin doncs mira, ens repartim aquests 1.000 i escaig persones i a poc a poc doncs, anem contactant amb elles per missatger privat a veure si aconseguir doncs, que s'apuntin al partit o bé que vulguin fer una xerrada i els puguin convèncer, etc etc. I una altra cosa molt important també és el tema del territori. Nosaltres en aquests moments estem a Barcelona, aquí hi ha gent que no és de Barcelona, i hem de començar a moure'ns pel territori. Hem de començar a fer aquestes conferències com la que hem fet avui, les hem de començar a fer a molts llocs. Per això ens agradaria que hi hagués un gent voluntària que digués, escolta, jo vull ser coordinador o, no sé, del Vallès, per dir alguna cosa, no? O de lo que sigui. I aquesta persona el que s'ha d'encarregar és d'això, d'intentar fer afiliats al seu territori, intentar organitzar, això també el Josep Maria us ho explicarà millor, intentar explicar el que estem explicant aquí doncs, al seu territori i podem anar obrint delegacions a diferents territoris perquè s'ha de fer territori i nosaltres anirem a parlar on sigui. Mentre hi hagin 20, 10, 15 persones, nosaltres anem a parlar. Vull dir, com dèiem, hi ha dues coses claus en aquest projecte. El relat, que ja el tenim, i és l'únic relat que hi ha a Catalunya en aquests moments. Comunicar aquest relat, que l'estem fent, però l'hem de comunicar molt més i hem de sortir de les redes socials, de la ràdio, hem de sortir d'aquí. I després és el tema de finançament, perquè per fer tot això es necessiten diners. És que no hi ha un altre, és el que hi ha. La cosa més clara que a mi em va fer anar amb el David fins a la mort, i ho dic en sèrio, va ser que una persona que en ple full de ruta, que era el maig del 2016, fes una vaga de fam per la DUI, i que cap partit polític independentista, ni Junts pel Sí, bueno, o Convergència, o Esquerra Republicana, ni la CUP, ni l'ANC, ni Òmnium, ni tots els crepuscles d'aquests que hi ha de partits extraparlamentaris, jo personalment que vaig anar a parlar amb ells quan estava internat, és que em van girar la cara, em van dir que no. Jo quan vaig veure, jo vaig dir, està claríssim, aquí hi ha alguna cosa que és molt fort. El David ha tocat el moll de l'os. No? El primer dia ell surt amb el programa, que també s'ha passat el vídeo recentment, som amb el programa que més se sent a Catalunya a la franja horària de Clapés, que és de 4 a 7, i aquell dia m'aixaca a tothom. O sigui, aquell dia és que els hi diu traïdors a tots, el Junqueras, el Puigdemont, el Mas, i allò que ho sent tothom un dia, el dia següent desapareix. Me sembla que aquí tenim una persona que es diu Xavi Rocabert, no? Sí. Pot ser? Sí. L'altre dia a Manresa vas dir una cosa que m'agrada molt, que tu vas dir que no creies, bueno, que tu eres, que creies en el procés, però quan et vas enterar que una persona havia fet una vaga per la DUI i l'havien abandonat, vas dir això és inexplicable, això no es pot entendre i jo estaré al costat d'aquesta persona. I és el que jo vaig fer. Vale? Jo només per resumir i acabar ja,
i deixar que el Josep Maria, que és el tresorer del partit, parli. Hem d'aprofitar el que tenim. Tenim un grup de Facebook que hi ha 1.900 persones, tenim una ràdio que, és el que dic, que l'escolta molta gent. Xavier Segoia us explicarà la pàgina web que farem perquè oients de ràdio doncs, puguin donar diners. Us he donat la idea aquesta d'intentar contactar directament amb els seguidors de la resistència per a veure si estan interessats en dir-nos, en col·laborar amb el que som i tal, inclús poder preparar un text. Perquè el que necessitem és aquest petit finançament primari per després de buscar el finançament gran. No? Comunicar que sortim, que ens comenci a veure la gent ja fora del que són les redes socials, perquè molta gent no són de redes socials, no ens coneix. Tema finançament, és el que us volia remarcar. Ara passo la paraula a Maria, que és el tresor. No sé si estareu d'acord amb mi. Jo he tingut la impressió de que potser sí que hem començat fent una conferència. De fet, tu has pronunciat la paraula conferència. Però jo penso que això està començant a ser ara com una assemblea, no? Una primera assemblea. No sé si hi haurà acords o no al final, però els que us heu llegit els estatuts, per exemple, bé, el que estem fent ara és un diàleg per mirar de trencar alguns esquemes, no? D'intentar sortir d'on estem recluïts perquè ens coneguin els altres. No? Llavors, bueno, a mi, quan es diu la paraula CNI, jo sempre dic els compatriotes no independentistes, que són com els veig jo, i això sí que no és indubtable, perquè els que estem aquí segurament ho haurem viscut, no? Jo ho he viscut i tinc anècdotes que no és el moment ara d'explicar, però per tant n'estem segurs, estem convençuts. Llavors, el meu tema és el tresoreri. Soc tresorer, no? O m'haig de preocupar dels diners? Doncs a mi m'indigna molt, molt, quan vaig veure a TV3 que sortia aquella entrevista amb el Manuel Valls, que jo pensava, hòstia, quants diners val això? A 6.000 euros cada 6 segons o cada 10 segons, un tio que et diu que ell Barcelona no la coneix, que hi ha trepitjat poc. Clar, jo pensava, hòstia, jo sí que la connecto. Bueno, jo em personalitza, però els que estem aquí sí que la coneixem i tenim coses a dir, no?, de Barcelona. Per què li donen aquella carretada de diners, tresorer, de diners al Manuel Valls o al que ell representa? És acollonant el que costa aconseguir 6.000 euros o 10.000 euros o 20.000 euros per una cosa així i de cop i volta, pam, el qui serà un competidor, en aquest cas municipal, li donen, pues, es pot comptar això, però 1 milió, 2 milions, 3 d'euros, d'acord. Bé, llavors, també volia recalcar que si no som ara, no, si no estem fent una assemblea general, és perquè els que us hagi llegit els estatuts haureu vist que fins a 1 de gener de 2020 no es pot elevar a públic acords. Si estem aquí i hem de parlar de la carta, en la carta suposo que vau llegir dos tipus d'implicacions, no? Dues d'elles econòmica, bé, les dues són econòmiques, però una és una implicació més directa en el projecte per assumir responsabilitats d'algun tipus. Llavors, les responsabilitats es podran assumir i elevar a públic a partir de 1 de gener de 2020, per tant, de moment, n'hi donem un caràcter de provisionalitat. Però la provisionalitat no vol dir que no sigui efectiva, No vol dir que després allò s'esborri, sinó que jo penso que allò és l'embrió per després continuar, en el cas de que si parlem d'una zona, no?, la zona de Vic, doncs l'embrió provisional després pot ser un embrió efectiu. Per assumir les responsabilitats, els estatuts diuen tres coses només. Diuen que a cada territori es pot generar un grup de persones que facin el que en aquell territori creguin convenient que es pot fer, no? I això vol dir doncs, un president, un secretari, un tresorer d'aquella zona que, en funció de la gent o de les coses que es puguin fer, doncs pot ser més àmplia o més petita la zona. Aquest caràcter provisional, ja dic que de moment només té caràcter provisional i per tant s'hauria de seguir controlant des del comitè executiu, no? Que així mateix els estatuts parlen de comitè executiu. Però sí que seria molt valuós, no?, de que bueno, tinguéssim una mica l'estructura. Després, en els estatuts, parla de la figura de la transparència. La transparència, la comissió de garanties, de que tot es faci conegut per tothom i de que es faci segons la legislació i els estatuts i el que acordem nosaltres. I això sí que ho recalca molt els estatuts, que m'ho heu preguntat,
què fa el defensor de l'afiliat o què fa aquest tipus de figures, eh? Si algú s'ha implicat alguna vegada en política, haurà vist que aquest tipus de figures, doncs, els partits de Podemos, les seves confluències, doncs, les anomenen igual, eh? I bé, es tracta de donar tota la informació i que siguem transparents, no? O sigui, el que estic fent jo ara és explicar els estatuts, si després algú vol fer alguna pregunta, i fins i tot donar-li dos o tres voltes, als temes així més legals o més... No sé si haureu vist que es parla del defensor de l'afiliat, però també es parla del comitè de garanties per a la transparència, etc. Bé, són persones que, si volen implicar-se, poden vetllar perquè fem les coses bé, perquè ningú s'equivoqui, no? Perquè quan a alguna persona se li diu això que has fet, no ho havies de fer i s'ha d'amonestar perquè ens vas en contra fent aquesta actuació, que hi hagi algú que estigui mirant aquestes actuacions i traslladar-les a un òrgan, no? I després que ho puguem debatre. Llavors, així de senzill, eh? Per poder-te implicar provisionalment, has de legalment tenir pagada, domiciliada, la quota com a afiliat. I això no hi ha una altra manera de fer-ho. Si algú està interessat, pot trucar al Tribunal de Cuentas, que jo me n'he fet un fart, Tribunal de Cuentas, o bé al Registro de Partidos Políticos. Si la pregunta que els hi feu és molt profunda, molt profunda, us passaran d'una a l'altra. Llavors, una de les coses que no podem deixar de fer és domiciliar un rebut. O sigui, si un vol participar en l'estructura perquè algun dia s'elevin a públic alguns càrrecs o algunes responsabilitats, no, que diem, això s'ha de fer bé i l'única manera és afiliar-se, domiciliar un rebut. Llavors, l'altra part, la de les donacions, que ens hem trobat molta gent que vol contribuir, sobretot també algun empresari que diu jo prefereixo, si us haig de donar uns diners jo comparteixo el projecte, però no vull que consti perquè hi ha temes de màrqueting i temes de... No, doncs, llavors, per això hi ha també la figura de les donacions. I vull que quedi clar el que és el primer punt de la responsabilitat dintre d'un projecte polític o el tipus que sigui, i el tema de la donació. Que la donació, ja sabeu que els nostres adversaris ideològics, no? Ara ho estan fent servir molt, Puigdemont posa tot tipus de caixes de resistència i oi, coses d'aquest tipus. L'ANC ho ha fet servir també per tema de presos polítics. Llavors això de la donació ja és una altra manera d'enfocar-ho, no? La donació és una col·laboració econòmica. Bueno, llavors, doncs, així, per acabar el tema de la tresoreria, si voleu fer preguntes després ho podem fer, eh? Deixar molt clar les dues fórmules. Molta gent ens diu, és que no vull que el meu nom consti en un llibre, no? En un llibre de socis, que és l'obligació, el Tribunal de Cuentas, sempre anirem a parar al mateix lloc, el Tribunal de Cuentas, que has d'enviar, doncs, els socis, la informació, perquè el llibre sigui oficial i no vinguin a molestar-te. Si un no vol figurar en aquest llibre i no vol figurar com a afiliat enlloc, en un compte bancari, que vol dir que un banc, doncs, té aquesta informació, tenim l'altra opció, que és l'opció del donatiu, etc. Llavors, qualsevol cosa que poguéssim acordar avui, imaginem que tinguéssim ara diverses propostes, no? Però el típic que alguna vegada s'ha fet, no? de pancartes a l'hora de sortir de la feina, no? a les artèries d'entrada a Barcelona, a les grans ciutats del Vallès, Girona, Tarragona, etc., perquè un milió de persones vegin directe 68 aquell dia i veure què passa. No? Estem per una mica com de... Sé que sona a màrqueting, això, eh? Yeah. Però vull dir, donar-nos a conèixer. Si jo no poso a internet, com a mínim, si no poso directe 68, jo potser mai sabré que aquests senyors que estan en assemblea existeixen. Si fos transparent el sistema, hauríem de tenir possibilitats perquè ens coneguessin, llegissin el diari com qui llegeix una novel·la, no? O sigui, què diuen, eh? Això, ostres, potser sí, potser no. I després que la gent opinés. Però és que el problema és que no deixen comprar la novel·la, no deixen que el missatge arribi, que ens coneguin què pensem, no? Per tant, una cosa senzilla com directe 68 i que entres a la web, no? O que entres a un programa de ràdio, només que
la gent en un moment, en dos segons de la seva vida, doncs, facin aquest acte de posar directe 68 en el mòbil a veure què passa, això seria exponencial el creixement. La qüestió, hem de començar a interaccionar amb l'adversari ideològic. No? Per interaccionar amb l'adversari ideològic vol dir que l'hem de destapar, no? Com diu ell. Si ara som una assemblea, jo per exemple ja faria una proposta. Jo enviaria a TV3, a aquests mitjans, de per què, si es dona minuts al Manuel Valls, no es dona minuts a altres projectes com el nostre, no? Que tenen alguna cosa a dir. Per tant, per interaccionar amb l'adversari, doncs, primer cal fer-ho. Jo ara faria, si fóssim una assemblea, faria una proposta, aquí està d'acord, d'enviar una carta oficial a TV3 de per què passen certes coses o oferir-nos a que el nostre missatge també entri, encara que només sigui per tenir la resposta negativa i que ens diguin... O la no resposta directa. Sí, bueno, donant la resposta que TV3 té uns criteris objectius d'interès públic i que l'interès ara és que un president de França ens parli, no?, als barcelonins, el que sigui, però com a mínim que estigui escrit. Per tant, jo faria accions d'aquestes, a nivell econòmic. Totes les accions valen diners. Una acció tan senzilla com penjar aquesta pancarta en una carretera val diners, perquè ens poden posar una multa de 600 euros, no? Que en principi jo no la posaria, perquè això és una propaganda enorme, no?, que et posis una multa, però totes les accions que es fan s'han de pensar després de la seva contra. No? Tu fas una acció i has de pensar què et pot passar a nivell de difamacions, a nivell de multes o del que sigui. No? I aquestes són les actuacions que, ja dic, que si estiguéssim en assemblea, doncs ara jo crec que hauríem de fer llistat i vinga, va, propostes. En conferència està, va, molt bé. Una altra. Avió? No, vale. Una altra, tocar TV3, trucar a la ràdio, fer-ho per escrit, perquè ens donin la negativa, després per les xarxes, i anar fent propostes i acordar-les per votació, per fer una cosa d'aquest tipus, no? Per exemple, avió per la costa, 5.000 euros. Sí? No. I acordar-ho, no? Sempre amb aquest caràcter de provisionalitat, perquè un projecte com aquest és ultra vulnerable a que entri. El David això ho sap molt bé, perquè ell ha passat per Convergència, per Esquerra, i el Ramon també ho sap, i de seguida, les primeres de canvi, t'entren i et... Per al Xavier i després per al Ramon, per acabar. Sí, referent a la web, perfecte, vull dir, tu les envies a directe68.cat i ho trobaran tot, vull dir, és bastant senzill, el primer que te surt és el nostre logo i de baix el nostre ideari, traduït a diversos idiomes, que tant vos animo que si teniu coneguts amb una llengua materna que no estigui encara traduït al nostre ideari, li passeu, el teniu en diversos idiomes, el tradueixin i els l'enviï al correu electrònic que a la mateixa web especifique. Just de baix tenim pues, la presentació de qui ha fundat el partit. I una cosa que sí us volia comentar és que a partir d'ara mateix, avui, podeu entrar i tenir un apartat de donatius ja habilitada. I habilitada, podeu donar des d'un cafè fins als euros que vulgueu. Hi ha diversos botons, 10, 20, 50, 100 i altres quantitats. És fàcil, se pot pagar per PayPal o per targeta i és molt senzill. Vull dir, si teniu algun problema ens ho pregunteu, però és molt senzill. Va, va, va. Dintre d'un parell de dies també tindrem una web que se dirà caixaplaresistencia.org, que també serà tema de donacions, exactament el que tenim a Directe 68, però no estarà enfocat al partit polític, que molta gent sabem que és molt apolítica, no vol, però sí anirà enfocat a la resistència independentista catalana i a Radio Hadrian. D'aquesta manera ens podran ajudar pues, a promocionar més la ràdio, a promocionar més la resistència, a les paradetes, poder tindre samarretes més rechandancing, o sigui, com hem comentat abans, tot comença des d'un inici donatiu per poder passar a algo superior. La roda ha de començar a girar i la manera que girar és fent-nos afiliats de 68 i aquests donatius. Ja us ho dic, des d'un cafè fins als euros que vulgueu, inclús quan apreteu altres quantitats podeu ficar que sigui mensual, o sigui, sigui automàtic, que no ho hagueu de fer bé, si sigui mensual. Jo penso que els diners estaran ben invertits si en poc temps, en poques setmanes o pocs mesos, som capaços de que una part important de Catalunya, quan li diguin què és Directe 68, diguin, bueno, és un partit polític. No sé de què va, però és un partit polític. Això, intentar que el nom sigui familiar,
que com a mínim una vegada hi entris a la web a veure què, què passa. No? Ara, per exemple, hem emprès una nova operació a Facebook. A Facebook nosaltres tenim pàgina i grup de la Resistència, de Directe 68 i de Radio Hadrian. Però ens hem donat compte que nosaltres és una gran feinada compartir tot el nostre material als altres grups, que són els que ens interessa, aquells catalans, els que no els coneixen, i és molt difícil perquè ens bloquegen, no? Vull dir, està clar que els propietaris dels grups, els administradors, no els interessa, treballen pel banc al contrari. Llavors nosaltres, ara el que han fet 5 grups, han fet 6, han fet... Barcelona Independència, Girona Independència, Tarragona Independència, Lleida Independència, Catalunya Independència i Cerdanya Independència, perquè m'han demanat després que volien un grup de la Cerdanya. Nosaltres amb això no volem excloure ningú, volem que entrin tots, els processistes, els grupistes, ANC, i que xerrin del que vulguin, però que sigui un punt de trobada. Inclús que podrem obrir més si hi ha algú de nosaltres que diu no, és que a mi m'agradaria, doncs perquè Reus no ens considerem ni Tarragona ni res, o els Pirineus no ens considerem... Obrirem tants grups com facin falta, però volem que siguin els epicentres, que nosaltres els puguem gestionar i no ens tallin. Una vegada sigui el punt de confluència de tots els catalans, de totes ideologies, però que volen la independència, llavors us animo a tots que entreu en aquestes pàgines i si teniu alguna pàgina nova que us interessaria obrir, m'ho comenteu, l'obrim. Bé, bona nit. Agraeixo a tots que estigueu aquí i agraeixo tota la feina que heu fet durant aquests anys. Tu ets el més important avui, portes el Tiberi. Jo la persona essencial avui. M'he encarregat del Tiberi i bé, espero que us agradi el que us he preparat. Ha sigut una cosa ràpida i espero que us agradi. Només dir-vos que avui és un dia molt important. És a dir, tenim un partit. Tenim una eina que la gent, en el seu subconscient, està demanant. La gent demana un nou partit, perquè en el seu subconscient els catalans mai ningú vol sentir-se trair. I en el fons, tot el que estan fent, Farol, no teníem res preparat, tot el que estan fent, els catalans, això, ells, els polítics, pensen que això ho van dient per d'aquesta manera anar anul·lant els catalans, anar-los fent baixar de graó, però en el fons, el cor dels catalans està en que no accepto a que m'hagin traït, no accepto a que m'hagin fet un Farol i no accepto que 8 anys de procés, unes persones que han cobrat des del Parlament i que han dirigit el país i han sigut, i hi havia persones, com era l'època Mas, que el Mas era tot un déu, era un déu, el Mas era el déu que ens portaria cap a la independència, la gent no acceptarà que aquestes persones ara no hagin fet res. Per tant, la gent demana un nou partit i ja el tenim. Jo estic supercontent perquè a qualsevol persona dic no, jo ja estic dient, jo estic en un grup que ha muntat un nou partit polític, perquè d'aquí 2 anys ens podràs votar. I la gent diu, ah sí, té molt interès. La gent obre els ulls i diu, ah sí, i qui són? Directe 68. La superweb que tenim, tot el que tenim, és perfecte per començar a créixer. És que és així. I si a més, jovent, gent que està menys avançada a posar-se en un partit, tenim la Resistència independentista, que la Resistència és l'eina aquesta dels que no volen ficar-se al partit, però que volen, d'alguna manera, col·laborar amb nosaltres, col·laborar amb Catalunya. Perquè, en aquest sentit, com diu el David, nosaltres som Catalunya. Catalunya no té ningú més. I tenim un partit. Us convido a que feu això. És que és molt senzill. Persona que es diu ui, molt complicat, Espanya no ens deixa, ja tenim un nou partit. A punt de dir, perquè d'aquí 2 anys guanyarem. I això és, ho he estat fent aquests 2 dies, i és tremendo. És tremendo la gent com es queda. Per tant, agraeixo tota la feina de tothom i estic supercontent perquè d'aquesta manera guanyarem. Jo penso que és un privilegi, igual que he compartit abans, però ja m'ho heu sentit, del Gerard i del Josep Maria, que no en parlem tant,
però que ens va portar motivació un dia, el Josep Maria el vam conèixer el dia que ens van trair per primera vegada. Per tant, jo penso que sense entrar en temes que coneixeu més que nosaltres, però sí que hi ha una certa predestinació. Amb l'Ignasi ens vam conèixer casualment a Sant Andreu ara fa 2 anys, ens vam conèixer al carrer també amb el Josep Maria. El dia que ens van trair i ens van fer somiar durant 8 segons que érem independents, aquell dia tocant-nos accidentalment vam conèixer el Josep Maria, que ens aporta un munt de feina, d'intel·ligència, d'idees i d'esforços en molts camps. Però és un privilegi estar al costat de dos dels, si m'accepten que no vol dir reciprocitat, dos dels meus millors amics, dos dels meus millors amics, que són el Ramon i el Xavier, que ja dic, no exigeix reciprocitat. Ells fan una feina brutal i ell mullant-se, és la persona més notòria que s'ha mullat per aquest partit i que és una persona que ha patit el mateix que jo he patit de maneres diferents, fet per les mateixes persones, és a dir, el Ramon, ell va obrir el camí a la resistència abans de ser-ne, i ell dona veracitat a tot el que estem dient, perquè la bogeria és una cosa molt específica i que hi hagi tanta gent que té el mateix tipus de bogeria fetes els problemes amb les mateixes persones ja no cola. Per tant, voldria aprofitar que el tenim aquí a tots dos per, molt bé, per no, fer-te sentir el nostre escalf. Jo com a... Sí, només dir... Passa que em foteu emocionar i després l'èpica que s'hi ha de posar. I el més important és que ara, com està canviant el conte, ara nosaltres ja no som els que anem amb l'espasa, perquè nosaltres som l'esperança. Això ja ha canviat, o sigui, ha canviat de barri la cosa. És a dir, nosaltres, sense la resistència, allò que deien abans de Convergència, que ha resultat ser mentida, val? Sense la gent que ha votat Convergència, sí, però Convergència com a tal no ha estat una eina útil per a la independència, sense resistència no hi haurà independència. Nosaltres som l'única esperança per a la independència, és a dir, i les coses canvien i han d'evolucionar. Les coses han anat com vam dir que anirien i la gent ja està desorientada, desil·lusionada. Per tant, nosaltres, encara que la nostra veritat sigui dura, però la gent ens ho agraeix perquè torna a entendre les coses. Jo ho veig, quan anem a fer entrevistes, diuen, ara ho entenc, ara ho entenc, ara ho entenc. I han de passar un dol, però és un dol que ve junt amb una magnífica alegria, perquè aquest dol... I ara ens ho estan posant fàcil, perquè ells diuen que no en saben, que no es pot, etc. La nostra explicació, si li traiem el component emocional d'acceptar que ens han enganyat, de la traïció dels nostres, etc., però objectivament és el més positiu que hi ha, perquè quan l'acceptes sí que hi ha solució, i hi ha solució ràpida, i la podem fer. Per tant, hem de fugir del seu missatge de no es pot fer, no es pot fer unilateralment, no en sabem. Doncs si no en sabeu, deixeu lloc, perquè nosaltres en sabem i en sabrem. Gràcies per formar part d'aquest somni que cada dia és més real. Ens considerem hereus, i ho podem dir, de la figura de Lluís Maria Xirinacs. Ell va fer vagues de fam per la independència, ell va ser titllat de boig, ell va parlar de líders traïdors, nosaltres hem fet vagues de fam per la independència, hem parlat de líders traïdors i ens han titllat de bojos, per tant estem segurs que si Lluís Maria estés viu el tindríem amb nosaltres. Sí. Ja us he dit, l'única esperança per la independència som el que representem nosaltres. Ha passat de ser impossible a ser inevitable. Ho estem fent. Depèn només de nosaltres, i això és un tema que no tothom hi està preparat. No és culpa de ningú més. Si al final no ens en sortim, serà responsabilitat dels que estem aquí, de la gent que està amb nosaltres, que avui no està aquí, perquè ho tenim tot. Tenim missatge, tenim el relat, tenim la capacitat i tenim un poble que vol la independència, la independència que només pot venir de la nostra mà. Per tant, som-hi i a guanyar. Jo us demano a tothom que, perquè no se quedi enquistat el que he dit abans, entreu a dreta68.cat, entreu a l'apartat de donacions, i ni que sigui doneu 1 euro, perquè si veureu lo fàcil que és, i li podeu explicar a una altra persona lo fàcil que és. Sisplau, intenteu, ni que sigui pegar-li una ullada avui, perquè veieu que no és difícil, que no es quedi enquistat, sisplau. Que això ho aconseguirem. Molt bé. I ara, doncs, unes menges boníssimes, els que hem tingut la sort de passar per Vegan Row a Pintor Fortuny, amb un cava que es diu Guanyarem. El cava és Guanyarem, perquè guanyarem.